Què tal? Ja tornem a ser aquí? Molt bé. Esteu bé o no? Ens preparem ja. Si podem anar entrant. Si podem anar seient. Exacte. Anem al nostre seient, si us plau, per poder continuar. Ara gaudirem del debat. Sí. Sí, seiem? Sí, ja ha entrat més o menys tothom. Perquè ara ens preparem per aquest debat de repensem la transició energètica amb interrogant. Exacte. Sí? Molt bé, anem fent silenci perquè presentarem a la persona que farà tota la conducció d'aquest debat, que és la periodista ambiental, la Cori Calero. Un fort aplaudiment per ella, si us plau. Sembla que estiguem aquí als Oscars o als Goya. Clar. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Espero que el nostre debat no sigui tan teatral com el que elles ens han ofert. Potser sí que serà igual de dramàtic, romàntic segur que no, però en tot cas del que parlarem, el títol d'aquest fòrum o el lema, que seria Idees per repensar, accions per transformar. Per tant, en aquesta taula rodona el que ens intentarem és buscar quines són aquestes idees per repensar, què cal transformar, en què anem tard. És un debat que sabeu que fins i tot per diversos sectors i interessos s'ha intentat polaritzar. Per tant, no m'ha tocat una taula rodona fàcil, però gràcies que tinc dues persones, dos grans experts que ens ajudaran i molt a treure l'entrellat de tot el tema, entre d'altres de la transició energètica, aquell gran tema que desperta passions i odis a parts iguals. Per això, sense aturar-me més en aquesta presentació, dono pas a l'Antonio Turiel. Si pots entrar, Antonio, que tots sabeu, un fort aplaudiment per Antonio Turiel en la línia de la nostra presentació. Mira, m'assec al mig. Com vulguis, Antonio. L'Antonio és científic i divulgador, tots el coneixeu, és llicenciat en física i matemàtiques, doctor en física teòrica per la Universitat Autònoma de Madrid. No sé si cal que segueixi amb el teu currículum, perquè segur que tots els que estan aquí et coneixen, però jo segueixo, investigador a l'Institut de Ciències del Mar del CSIC. És autor de més de 80 articles científics especialitzats, un reconegut divulgador científic, defensor del decreixement, ens explicaràs això, crític sobre les posicions de la ideologia productivista dels diversos sistemes polítics. Ara et diré que en aquesta frase que he llegit, defensor del decreixement, se m'ha fet estrany fins i tot dir-la, perquè penso que no s'ha de ser defensor del decreixement, sinó que és... Hi ha coses que cauen pel seu propi pes, però ja en parlarem d'això, Antonio. Anem a donar pas a la següent persona, la següent experta que està amb nosaltres, l'Esther Izquierdo, enginyera industrial. Un fort aplaudiment per l'Esther Izquierdo. Ella és enginyera industrial, experta en energia, és directora actualment del Departament de Consultoria Energètica i Sostenibilitat d'ARC Barcelona. Compta amb una àmplia experiència professional en l'àmbit de la consultoria energètica i actualment és responsable de la Comissió d'Energia i membre de la Junta de l'Associació Catalana Facility Management. Ha estat durant 3 anys presidenta del clúster de l'energia eficient de Catalunya i ara n'ets membre i vocal. Benvinguts als dos, moltes gràcies per estar aquí, espero que m'ajudeu i molt a treure aquest entrellat. Però començarem amb la base, perquè tot i que per nosaltres, que potser ens movem en aquest món, sigui per molts de vosaltres una obvietat, sembla que part de la societat, dels governs, encara no s'han assabentat que estem en una emergència climàtica. I m'agradaria que vosaltres dos, sí, posa aquesta cara, molta gent que no se n'entera. Sí, no, ja ho sé. Ja. És veritat. O com a mínim fan veure que s'han assabentat però no actuen, no? En consonància. A mi m'agradaria saber, o m'agradaria que expliquéssiu amb les vostres paraules fins a quin punt la situació és greu, si és que no ho hem vist ja, i si estem preparats per actuar, per frenar-ho i per adaptar-nos-hi, sobretot. Sí, bueno, ara que dius això d'adaptar, a mi em recorda fa 20 anys, més de 20 anys, quan jo vaig començar a treballar sobre aquests temes ambientals i de més, que la paraula aleshores era la lluita contra el canvi climàtic,
i fa cosa de 10 anys es va començar a dir que bueno, la lluita no la podem guanyar. Aleshores, quan van començar a parlar de mitigar el canvi climàtic, és, hi haurà canvi climàtic però que no sigui tan gros, i ja saps que fa uns anys el que s'està parlant és de l'adaptació al canvi climàtic, que és, tampoc mitigarem gaire, doncs bàsicament preparem-nos per assumir el que ve. No? I fins i tot hi ha una cosa que és una mica terrible, que suposo que has sentit allò de l'adaptació profunda, que bàsicament és abandonen coses a la seva sort i intenten salvar el que es pugui. No? Jo crec que és molt important no caure en el derrotisme, evidentment ja ens enfrontem a una situació molt seriosa, sabem exactament què és el que hem de fer, però és evident que si seguim les tendències que tenim anem a unes tendències horroroses. No? Ja sabeu que l'escalfament global ara mateix està al voltant d'un grau i mig, un grau com a 1, perdó, a nivell, de, a nivell del planeta, però a Catalunya pues, estem parlant pues, d'un grau i mig, entre un grau i mig i 1,7. Clar, és això. I aleshores tenim un problema molt seriós perquè saben que aquí això anirà molt més ràpid. No? De fet, en el documental aquell de Josep Caballol de 50 graus sortia el Paco Doblas dient que el 2050, que no està tan lluny, a les temperatures màximes típiques a l'estiu seran de 50 graus a Catalunya. Aleshores, és evident que anem a una situació complicada, sequeres, temperatures extremes, events extrems, no? Podem tenir glòries a dojo, coses d'aquest estil, i evidentment doncs, anem a una situació que implica una necessitat d'un canvi profund. Estem preparant-nos per adaptar-nos a això? No. Si estem parlant de fer una quarta pista a l'aeroport o tenir Jocs Olímpics d'hivern quan no tenim neu als Pirineus, o estem parlant de fer doncs, un quart cinturó, a més, això combinat amb tota la crisi energètica i material, o sigui, tota la resta de problemes de sostenibilitat que tenim, doncs és evident que no, com a mínim psicològicament, fins i tot, diguem, les persones més conscientes en l'àmbit polític i en l'àmbit social i demés, doncs no estan realment entenguent l'abast d'això, no estan actuant d'una manera conforme a la gravetat i seriositat del problema. Sí, de fet, ara que parlaves d'aquest escalfament, a la cimera de Glasgow fa un any i una miqueta més, els científics del Global Carbon Project, no se me sent molt bé, me sentiu, eh? Auguraven que aquest grau i mig, que és aquest límit que la ciència diu que no hem de passar per poder adaptar-nos i bé i no patir en excés, podríem resumir-ho així, i arribaríem, atenció, al 2030 amb una molt alta probabilitat. Sí. Falten 7 anys pel 2030, això ho deien fa un any i poc. I ho deien, a més, jo me'n recordo que era una sala de premsa allà a Glasgow, que érem 4, quan en canvi els grans speeches dels grans presidents de grans governs hi havien centenars de persones i colzes per poder-ho veure. I un estudi com aquest, fonamentat i que ens hauria de fer actuar tots, va ser molt poc seguits. Crec que potser TV3 va ser l'únic mitjà que va fer una notícia d'això, és veritat. I ells ho deien sobretot per això, perquè deien, estem dient-vos això, no parem de dir-vos-ho i no reaccioneu. Tu creus que estem reaccionant? Acord, que evidentment és que no, eh? Però què hauríem de fer? Com és Mira, la pregunta és aquesta. Ho veus possible? És possible. Ens hem de conscienciar molt més, que és una mica el que esteu dient els dos. No? Seguint amb les dades, l'IPCC deia això, no? Que l'increment serà de 2,8 graus i necessitàvem un grau i mig. No? Això vol dir que estem molt lluny i que segurament anem tard i anem lents. Per tant, és possible. Poder no és possible arribar a aquest grau i mig, el que sí que ha de ser possible és que intentem que sigui el menor possible. I per fer-ho cal que tots canviem, i abans ho deia no? La presentació del Fernando Valladares, que és hem de canviar la manera en la que estem pensant, hem de canviar la manera en la que estem actuant i hem de pensar de forma col·lectiva. No? Jo és una cosa que sempre dic, no podem pensar ja de forma individual, sinó hem de pensar en el col·lectiu, què tenim nosaltres, què tenen els altres, què podem compartir i, evidentment, tot això, quin impacte i quin benefici pot aportar. De fet, en Valladares ha dit una frase que a mi m'ha agradat molt, que és que hi ha hagut un canvi d'actitud, però seguim cometent els mateixos errors. No? Resumiria una mica tot això que esteu dient vosaltres. I aquí és on entrem en això que és la descarbonització. I entra en joc que per aconseguir aquesta descarbonització hi ha moltes coses a fer. No? Uh-huh. I entra aquella frase que es diu desplegament de les renovables, que tants enfrontaments està provocant, fins i tot al nostre territori. De fet, jo he hagut de fer notícies de les dues bandes i també tornem una mica, perdona que t'estem aquí afusellant la xerrada, eh? El que deia en Fernando Valladares, no té cap sentit, estem polaritzant-nos i ens estem enfrontant quan el que hem de fer és anar junts. Què està passant? Per què hi ha
o tot és sí a les renovables o tot és no? Per què hi ha aquesta polarització de discursos? Jo crec que hi ha un problema que jo penso que s'ha començat a percebre per una bona part de la ciutadania i més en la situació de crisi energètica que estem ara, que s'està impulsant molt un model concret de renovable, i això també ho ha comentat el Fernando just abans, que és un model que no és just. És que al final moltes vegades quan parlem de transició ecològica, diguem transició ecològica i justa, i aquest és un dels punts claus. Aleshores, jo penso que hi ha gent al territori que percep que se'ls està atropellant, que no s'està, bàsicament, que se'ls està convertint en zones de sacrifici, a vegades és que fins i tot es fa servir aquest nom, no? I aleshores, evidentment, doncs això és injust. Vol dir que això passa tot arreu? No. Vol dir que totes les protestes sempre estan justificades? No. El problema és que basta que hi hagi algunes que sí que ho estiguin, perquè bàsicament s'alimenta aquesta sensació d'abandó i de malfiança. A sobre, en una situació tan crítica com la que estem ara, que és una situació molt crítica, ja ho hem comentat, pel problema del canvi climàtic i la necessitat de fer una transformació, tota aquesta malfiança, aquesta rancúnia i, evidentment, les situacions greus que està provocant la crisi energètica i demés, recordem que avui sortien les noves dades de la inflació i ja tenim que la inflació subjacent està en el 7% i això, evidentment, apreta la butxaca de molta gent. Tenim un problema de racionament de dièsel, que acabarà arribant en algun moment, tenim problemes amb les matèries primeres i tot això que passa, la gent el que està veient és que està perdent poder adquisitiu, potser perilla la seva feina i això és un brot de cultiu fantàstic per als discursos populistes. I a vegades aquests moviments de protesta, que com dic, en alguns casos sí que estan motivats per un excés de benefici de grans empreses, està sent capitalitzat per aquests moviments. I aleshores això alimenta encara més l'enfrontament. Ens en recordem el que va passar al principi de la pandèmia, que ja anàvem tots a una, i al final hi va haver certs interessos polítics que van a corrompre tot i van aconseguir que s'enfrontessin uns als altres. Aquí està passant una cosa semblant. I és molt trist, perquè la situació és tan greu i tan important que hem de buscar més el que ens uneix que el que ens separa. I jo soc molt crític amb el model de transició renovable des del punt de vista tècnic, però el que jo trobo que és indiscutible és que hem de fer una transició ràpida, abandonar els combustibles fòssils, cap a un model renovable, que haurem de discutir com, què, de què manera, hi ha molta cosa a discutir. Però el que no es pot discutir és que necessitem fer això. Clar, el com és el que està provocant moltes espines, podríem dir-ho així, i una de les coses és on? L'on? Tot i que de vegades et diré que s'oblida que no és com instal·lar, no sé, una nuclear, m'he anat a l'extrem, perquè les plaques agafes i te les endús, no? El tema dels molins és una altra història, però bueno, també és veritat que no és igual que les produccions d'energia a les que estàvem acostumats fins ara. Però ara m'agafo a un article de l'ecòleg, del doctor en ecologia Enterrades, que deia una frase com que hem de tenir en compte sempre aquesta premissa. La transició energètica s'ha de fer amb el màxim respecte al medi i el mínim impacte ambiental amb un benefici social i econòmic pel territori. Aquí estem parlant del on. Sí, aquí estem parlant de l'on. I jo faig a l'on i al com, que deia l'Antonio, que és, jo com a tècnica, evidentment, la tecnologia existeix i hem de tenir en compte a on és viable tècnicament i econòmicament posar cadascuna d'aquestes tecnologies, perquè no a tot arreu té sentit posar-la, ni tècnicament ni econòmicament. A on l'hem de posar? A tot arreu, com us deia, que tingui sentit tècnicament i econòmicament. Si ens posem en eòlica, fotovoltaica, haurem de trobar els espais i haurem de trobar l'equilibri. L'equilibri entre quins són els beneficis que ens aporta i quin és l'impacte que pugui tenir a nivell socioeconòmic. I aquí s'haurà de negociar, no? I s'haurà de ser valent per prendre decisions que potser no agraden a tothom, evidentment, però que portin a que es pugui anar avançant amb aquesta transició, no? Llavors, tu deies, on posar les, per exemple, les fotovoltaiques? No? Doncs estem veient que en aquests últims anys han augmentat la instal·lació d'autoconsum. No? I tenim dades de l'Observatori, de les energies renovables i de l'AICAE, on ens diuen que en els últims anys s'han instal·lat moltes més instal·lacions fotovoltaiques. Tenim les cobertes, però no en tindrem prou. El Proencat diu que també necessitarem grans instal·lacions d'energies eòliques i fotovoltaiques i segons la seva dada diuen que això ocuparà un 2,5% del territori de Catalunya. Doncs caldrà veure on està aquest territori, quines són les condicions i què és el que cal que posem en cadascun d'aquests llocs. On està aquest territori i quines característiques ha de tenir? Perquè Exacte. Està clar i jo no sé, em fixo, per exemple, en l'últim IPCC, l'últim informe d'experts climàtics de l'ONU,
que per primer cop a mi, de totes les coses que hi havia que em podien sorprendre moltes, però una que em va sorprendre molt és que per primera vegada en aquest informe, crec que es fa cada 7 anys, si no m'equivoco. Aquest temps se'm va endarrerir, però sí. Es deia clarament com a eina per combatre i adaptar-nos als canvis climàtics, ja s'hi posava la natura. I aquest és un element que entra en joc també en la transició energètica. Bueno, és que aquí hi ha un aspecte, hi ha diversos aspectes que jo penso que és important destacar, no? Tornant a la presentació del Fernando, però penso que en un moment ha comentat els diversos límits planetaris que tenim, no me'n recordo, però hi ha una figura que és molt clara, no? Que mostra com estem en 9 límits ambientals que tenim identificats, que és el que s'anomenen les fronteres planetàries. Vale? I d'aquests, superar l'umbral d'operació segura de qualsevol d'ells posa en perill la continuïtat de l'espècie. El canvi climàtic és un d'aquests límits, però és que n'hi ha altres 8. Hi ha un que encara no sabem calcular. I dels 8 que sí que sabem calcular, inclús el canvi climàtic, hem superat el límit en 5 d'ells. En 5. I el pitjor és que el canvi climàtic és un, però no és el que està pitjor. El que està pitjor és la biodiversitat. I després els cicles biogeoquímics. Hi ha problemes també amb l'ús del terra, l'aigua, etc. No? I el que diuen novel entities, que és substàncies químiques tòxiques disperses pel medi ambient. Aleshores, la primera qüestió és, tenim un problema ambiental que és molt gros, que no és només el canvi climàtic. Però no només això, sinó que si mirem l'última revisió de l'informe de l'IPCC, l'informe del grup 3, que va sortir l'abril de l'any passat, allà es diu que abans de qualsevol atracció de mitigació, però és el grup de mitigació, el que s'ha de fer és la preservació dels ecosistemes perquè no hi ha cap tecnologia humana que sigui capaç de fer res millor que els propis ecosistemes. I això està dient el propi IPCC, no és una cosa que es pugui ignorar. I això també, de nou, ens porta una mica aquesta idea del túnel de carboni, de que estem centrant-nos molt en una qüestió concreta, la disminució de les emissions de CO2, que és important, però el problema és que el problema és molt més ampli i comprèn molts altres problemes ambientals. Per tant, respecte als ecosistemes, estan molt més degradats, estan donant molt més problemes. Aquest any també passat hem tingut la cimera de Nacions Unides justament sobre biodiversitat i el que s'està dient, això ha de passar per davant de qualsevol altra mesura humana perquè fan més uns ecosistemes sans en la lluita contra el canvi climàtic que no pas començar a fer un desplegament de tecnologies que a més també tenen els seus impactes, inclòs la petjada de carboni. Amb la qual cosa, efectivament, s'ha de mirar el que es fa. O sigui, no, i una cosa que es lletja és que jo moltes vegades veig que les polítiques públiques, doncs és normal perquè són coses complexes, hi ha moltes interaccions, se focalitzen molt en un aspecte concret, no? El que diu el PROMCAT. El PROMCAT diu, hem de fer això. Per això jo no he vist el PROMCAT encara, jo no havia vist aquella presentació preliminar que fan. Penso que l'estan revisant. En qualsevol cas, hi ha més problemes. I no podem dir, totes les polítiques públiques estan guiades només per aquest objectiu. Bueno, hi ha més objectius i hem de fer una versió integral, perquè si no, arreglem una cosa i ens carreguem una altra. I qualsevol d'aquestes coses són perilloses per nosaltres. I per tant, amb aquesta limitació evident que tenim a Catalunya d'espai, de respecte al medi, de respecte a l'agricultura, ho veieu possible? Ho dic sobretot perquè a mi em fa molta por una cosa, no? Que em dedico molt a anar a cimeres d'aquestes, que hi ha molta part de la ciutadania que pensen que no serveixen per res, però sí, encara que no em sembli de vegades i et desesperes molt, però el que estic veient és que hi ha una tendència a l'última cimera del clima d'Egipte, hi havia una obsessió, sobretot per part d'Europa, de fer que s'acordés en consens, perquè ningú s'enfadés en excés, que el gas fos aquella energia perpètua que ens servirà com a transició mentre no fem la veritable transició, no? O, ja, també ho sabeu, hi ha aquella obsessió d'Europa de convertir les nuclears o l'energia nuclear en una energia verda. Una cosa, perdoneu-me que hi posi la meva opinió, però totalment de bojos, a mi ho expliquen fa 10 anys i hagués flipat bastant. Com que tinc aquesta por i és una por que suposo que compartiu tots, creieu que és possible amb aquestes limitacions que tenim? Jo com tinc una opinió molt diferent d'ella, estimo més que parli ella primer. Vull saber les dues. Jo no sé si és possible arribar a aquests objectius i a respectar-ho tot. El que sí que penso és que hem d'intentar-ho i hem de seguir intentant-ho. Segurament, que, com deia abans, canvien la manera en què ho estem fent. I sí, ens estem equivocant, però també quan ens equivoquem és un aprenentatge. Llavors, si som capaços d'identificar quin és l'aprenentatge que fem quan ens estem equivocant, és on hauríem de poder reconduir cap a on anar. Però us deia abans, anem tard, anem lents, no? I cal empènyer
i cal que tots ho veiem, no? I que tots ens alineem. I això farà que cadascú de nosaltres haguem de mirar diferent al nostre entorn, perquè crec que encara no ens estem mirant. Ens estem mirant com ens miràvem fa uns anys. No serveix ja mirar-nos igual. No serveix fer el mateix, és veritat. Llavors, del que hem fet, què n'hem après? Què podem fer diferent? I què ens ajudarà a accelerar el gran repte que tenim davant? Jo volia dir una cosa. Sí, abans sí. No, a veure, jo penso que ho podem fer si fixem uns objectius que siguin realistes. És que el problema gros aquí és que estem pensant tota l'estona en mantenir el creixement econòmic. Quan tu dius, el PROINCAT diu, necessitem no sé quanta energia. Això qui ho diu? Necessites tanta energia si vols mantenir un sistema productivista orientat al consum creixent, etcètera, etcètera, assumint certes condicions de substitució. Això no és viable, això no passarà pas, perquè hi ha altres límits. Està el límit dels materials, que moltes vegades es negligeix. Està el límit que imposen els propis combustibles fòssils que s'estan exhaurint i que, de fet, ens interessaria no cremar, perquè a més el que queda ara és el pitjor, el que més CO2 s'allibera quan el cremes. Aleshores, jo crec que aquí un punt que és bastant clau és hem de decidir què és el que volem com a societat. Què és el que realment necessitem? I si fixem bé correctament el que necessitem, i no és el que diu el PROINCAT, que per això ho estan revisant, ni el que diu el PNIEC, que també ho estan revisant, si fixem bé el que necessitem, aleshores sí que ho podem complir, però hem d'estar tots d'acord. Què passa? Que la primera idea que hem de sacrificar és la idea aquesta de que podem créixer indefinidament en un planeta finit. I si no passem per aquí, doncs és que tot el que fem està condenat al desastre. La pròpia Agència Europea del Medi Ambient va treure un informe el 2021 que analitzaven si era possible, era compatible respecte al medi ambient i el creixement econòmic. I la conclusió d'aquell informe és que no. I és la pròpia Agència Europea del Medi Ambient. I diu, es necessita una economia d'estat estacionari o de créixer. Amb el creixement és impossible el respecte ambiental. És una cosa que hem d'integrar. El propi IPCC, l'informe del grup 3, parlen diverses vegades de decreixement, citen a Parrique, que és un dels grans autors d'això. O sigui, jo penso que és un discurs que hem d'integrar, però hem de fer, doncs, també com deia en Fernando, és a dir, el decreixement és prosperitat perquè pot suposar una millora en les nostres condicions de vida. Hem de canviar els objectius. Si volem mantenir els objectius i fer tot igual, aleshores no, és completament impossible. I com podem aconseguir baixar el consum? Perdona, no, perquè... igual em vas a respondre anava... això. No, ni anava a dir una altra cosa. Però... Perquè jo no he sentit encara a cap cimera, a cap gran polític parlar de creixement. Li puc contestar una cosa i ja et dic això. Estic d'acord amb el que estàs dient, no? O sigui, podem decréixer, però clar, cal que canviem. Cal que canviem els nostres hàbits i la nostra manera de fer. Llavors ha d'anar lligat. Hem de canviar els objectius, quins són els objectius que volem i el que tu deies, quina és la societat que volem, però si no canviem, tampoc ho aconseguirem. Llavors necessitem les dues coses. Llavors, com podem disminuir aquest consum? Primer, canviar cadascú de nosaltres que analitzi quins són els hàbits que tenim. No? El primer és, si jo preguntés aquí a la sala a quanta gent sap el que està consumint a casa seva o en el seu lloc de treball en quant a energia, potser aquí, perquè venim de l'entorn, sabria donar la resposta. Però si fem aquesta pregunta a altres entorns, encara costa. Llavors, el primer que hem de fer és sensibilitzar i conscienciar a la resta de la ciutadania perquè la necessitem per fer aquesta transformació i per fer el que també deia l'Antonio, necessitem aquests canvis i necessitem a la ciutadania, l'hem de posar al centre. El primer és conscienciem a les persones, comencem a pensar quins són els hàbits que podem canviar i llavors si ens anem a edificis, doncs mirem com podem reduir el consum dels edificis, com podem fer que el transport que utilitzem sigui més sostenible, per tant utilitzem transport que consumeixi menys o que contamini menys. Serien exemples del que podríem fer. No sé si l'Antonio ens pot il·luminar en com hem de fer. Ah, no se'm sent bé, no, finalment? I així se'm sent millor, se sent igual de malament. No, encara pitjor. Sí? Ara. Com ho hem de fer? Perquè, per exemple, si parlem d'autoconsum, un exemple, com podria ser qualsevol altre, quanta gent coneixeu que es posa plaques solars perquè vol reduir la factura, però no per una motivació climàtica, una motivació ambiental, i comet l'error, per exemple, de no tenir ben aïllada a casa seva. I, per tant, és com si es munten un hort i el que fan quan cullen les verdures és llançar-les a les escombraries. Sí, clar. No? Com hem de fer aquest decreixement? Hi ha una cosa en la que em sap greu, però no estic d'acord amb ella. Que, a veure, que no estiguis d'acord amb ella. No, però a veure, jo que crec no que és important els canvis dels hàbits personals, també des del punt de vista de l'adaptació psicològica, però el decreixement, malauradament, és un procés molt més profund.
que implica tota la transformació de tot el teixit productiu i canviar els objectius com a societat, o sigui, va bastant més enllà. És important que la gent, evidentment, tingui hàbits correctes, que la gent sigui conscient de lo que costa energia i com la malbarata. Però tu has dit una cosa que em sembla molt significativa i és, ara hi ha molta gent que efectivament s'instal·la en plaques solars, però no ho fan per una motivació ambiental, ho fan perquè com que la factura de la llum s'ha anat pels núvols, doncs aleshores, lògicament, volen reduir. La motivació no acaba de ser bona i efectivament hi ha el risc de que dius, bueno, un cop tinc això, doncs vaig i consumeixo més. El que passa és que com que la factura de la llum segurament continuarà creixent i anirem a altres problemàtiques, doncs aleshores al final la gent s'haurà d'acostumar a una austeritat. Jo crec que el procés de decreixement és un procés, és complex, té molts vessants, té moltes implicacions, perquè al final afecta el sistema econòmic i productiu, afecta l'ocupació, afecta les empreses, els empresaris, a la inversió, afecta tantes coses que requereix una repensa molt forta a un nivell global. I si no es fa, podem estar en la situació que estem entrant ara mateix en Europa, que s'està produint una ràpida desindustrialització, estan tancant moltes empreses i això, evidentment, tindrà repercussions fins i tot a la capacitat de fer coses posteriorment. Ara fa poc vas anunciat que es carrega la meitat de la planta que tenen a Ludwigshafen i això repercutirà telúricament sobretot a la indústria europea. Aleshores, què vol dir això? Que hem de pensar d'una manera molt més global. Hem de pensar d'una manera que impliqui transformar doncs això, els modes de consum, els modes de llonses. Canvis en els modes de consum, jo és un exemple que sempre poso permanentment i l'explico sempre perquè penso que és fàcil d'entendre, que és en comptes de posseir béns de consum que segons sigui com tu lloguis el servei que et dona. És una idea que no és nova, és una idea que ja s'ha aprovat, no? La rentadora. Tu a casa teva compres una rentadora i clar, el fabricant li interessa que al cap de 3 anys i un dia, que és quan ha caducat la garantia, se te faci malbé i la llicència per comprar-te una altra. Si en comptes de comprar-la tu el que fas és li llogues al fabricant, aleshores, i que ell t'ha de pagar una indemnització quan no funciona la rentadora, ell té tot l'incentiu per fer una rentadora que sigui duradera, ferrenya, fàcil de reparar, etc. etc. Poses els incentius en un altre lloc. Però això implica una transformació tal del sistema econòmic que no és una cosa que es pugui fer, és que hi ha els dits, que implica una gran discussió a un nivell alt. I jo penso que aquí estem anant una mica perceptible per darrere d'alguns països d'Europa que s'ho estan prenent més seriosament, com ara França. A França hi ha un col·lectiu de gent que ja porta anys treballant aquests temes i que jo crec que influencia molt el discurs públic que fa Macron, que l'altre dia a França va dir que l'abundància d'aigua a França s'ha acabat. Igual que l'abundància en general s'ha acabat, que havia dit fa uns mesos, doncs l'abundància d'aigua, perquè estan patint una sequera important. El pla d'austeritat que ha aprovat ara el govern francès pel consum d'energia de França comporta una disminució del consum d'energia del 10% en els dos propers anys, del 10%, i d'un 40% d'aquí al 2050. Això és de creixement. Aquí no estem encara pensant en fer això. I jo, com em dic, implica una transformació de tot, dels medis de consum, de producció, etc. I s'ha de fer d'una manera ordenada perquè, si no, què passarà? Que serà desordenat, caòtic i que pot ser, evidentment, fins i tot un col·lapse, que és el que hem d'evitar a tota costa. De fet, hi ha un fet que és real, que jo he vist al llarg d'aquests anys, que fa, fa 6 anys, si hi havia moltes onades de calor, més que el que deia la mitjana, i amb dades del Meteocat veies que s'havien disparat en els últims anys i ho afirmaves, et tractaven de boig, de tremendista, i ara ja no. I això ha passat en 2 anys. I la gent ja associa aquests estius tan estranys que tenim, aquesta sequera tremenda que estem patint, a una crisi climàtica, i això és... Em sap greu dir-ho perquè tant de bo no passés, però és bo que hagi passat tan ràpid, perquè fa 5 anys ho veiem com una cosa del 2200 sí. i de ciència-ficció. No? Però, tot i així, com a periodista, em passa com a tu, no? Crec que no estem actuant tot el que cal pel que la societat ja veu que està passant. No, no sé si estàs d'acord amb mi. No, jo estic d'acord amb els dos. El que passa és que penso que evidentment, no? Les decisions han de venir per dalt i els que, com entenc que aquí sí que coincidim, l'Antonio i jo, que les decisions han de prendre des de dalt de forma ordenada i decidir com volem ser com a societat i a partir de quina fent. Com jo penso que no estem a temps d'esperar que es prenguin les decisions i que acabin de decidir, també soc de les que pensa que des de baix, com a mínim, els que puguem, creiem en aquesta transició i creiem que es poden fer coses, també hem d'empenyar. No? I llavors, al final, el que seria ideal, no? I ja dic ideal, seria això, no? Que ens poguessin trobar els de dalt que veuen que s'ha de fer alguna cosa, perquè si no tindrà unes conseqüències, un impacte a nivell també econòmic, evidentment, però també els de baix, els que encara que anem posant granets de sorra sumats, pot fer que es vagin transformant les coses. Estic d'acord amb tu amb el que deies abans, no? La gent no s'està posant a l'autoconsum
perquè estigui conscienciada. La majoria se l'està posant per deixar de pagar a companyia, no? I autoconsumir. Bueno, si anem sumant tots aquests passos, no? Si busquem la part positiva, intentant buscar alguna cosa positiva d'això, és bueno, tenim més energies renovables que abans no teníem. No? I llavors, són passos. No? Si no tenim unes directrius clares des de dalt, doncs potser des de baix també hem d'empènyer i hem d'anar fent coses. Deixeu-me llegir-vos una altra frase d'un article també d'en Jaume Terrades, del blog del CREAF, que diu, no sé si està per aquí, seria un honor, però... No hi ha defensa contra la crisi climàtica possible sense garantir la disponibilitat d'energia, molta energia. Està clar, per exemple, per combatre aquesta sequera, les desaladores, que necessiten molta energia, de les quals estem tirant ara. Això ens complica aquest decreixement, no, Antonio? Jo hi ha una cosa que jo sempre he dit, no? Hi ha un problema que tenim a la nostra societat moderna, que a més en molts aspectes ha substituït la religió, això ve de la il·lustració per la ciència, i sembla ser que és la tot proveïdora, no? Allò de la divina providència. Allò és que vaig estudiar 13 anys en un col·legi de jesuïtes i jo aquestes coses me les sé molt bé, no? Però, ocupo una part important del meu cervell que podria emplear per altres coses, però bueno. En qualsevol cas, hi ha un error que a mi em sembla que és garrafal, que és pensar-se que perquè necessitem una cosa o creiem necessitar una cosa, la tindrem. Aleshores, jo no veig manera humana de produir les quantitats d'energia que estem consumint ara de cap de les maneres en renovables, de cap de les maneres. Perquè hi ha moltes limitacions que tenen els sistemes renovables, no ser la menor d'elles, la dificultat d'aprofitar l'electricitat. Perquè també hi ha una cosa que s'ha de dir, estem parlant de produir ingents quantitats d'electricitat, en tant que el consum d'electricitat cau a Catalunya des de fa 15 anys, cau a Espanya des de fa 15 anys, cau el conjunt de la Unió Europea des de fa 15 anys, cau el conjunt de l'OCDE des de fa 15 anys. És que no és un any, són 15, que t'està revelant una qüestió estructural. Per què cau? Hi ha una part que és per millorar l'eficiència del consum, és evident, però hi ha una part molt important, de fet és la més important, que està associat als canvis del model productiu i també al fet que s'han deslocalitzat les empreses, etc. Però produir la Xina, que ja consumeix l'electricitat, i quan tu mires les trade emissions i demés, veus que en el fons ho estàs consumint tu. No? Aleshores, estem pensant que farem una substitució senzilla i jo no ho veig. O sigui, jo penso que s'han d'invertir molts esforços en mitjans d'aprofitament i també s'ha d'invertir una cosa que no se'n parla mai, d'aprofitar l'energia renovable d'una manera que no sigui elèctrica. Que hi ha diverses maneres de fer, perquè és una cosa que tampoc no s'explora, perquè tampoc va en el sentit dels grans interessos econòmics. Jo penso que pel simple fet que creiem necessitar molta energia la tindrem, em sembla extraordinàriament preocupant quan comences a veure la dependència que tenen els sistemes dels que estem parlant, dels combustibles fòssils, de materials que són escassos al planeta i tots els altres impactes que tenen de tot tipus. Aleshores, jo crec que aquí el que millor que podríem fer és ser molt més modestos i dir, intentem anar construint coses, jo estic d'acord, i penso que aquí estem d'acord tots, hem d'anar construint coses, però hem de fer una auditoria, hem de comprovar que les coses s'estan fent bé. Jo ara mateix a Espanya tenim 117-118 gigawatts de potència instal·lada per un consum mitjà que és de 26 gigawatts i un consum punta que és de 41. Vale? I que, com he dit, doncs el cas d'Espanya és el 23,6% d'energia final que es consumeix a Espanya. No és la majoria, no és la majoria, és el 23,6%. Aleshores, si volem instal·lar encara més, hem d'estar segurs que aquesta energia s'aprofita, perquè si no tenim tota la despesa ambiental que comporta instal·lar aquests sistemes sense que hi hagi un aprofitament. Pensar que pel simple fet de que creiem necessitar aquesta energia la tindrem, pensar que totes les energies són equivalents, és un error garrafal i és un error que pot portar-nos molt car. Pensem que estem fent i auditem-ho. O sigui, no pot ser tota la onada que tenim ara de projectes renovables, anem a encatifar el territori en un munt de sistemes i de parcs, això tindria un sentit si servís per alguna cosa. Hi havia el problema d'impacte ambiental que penso que s'hauria de valorar. Però és que ni tan sols estem segurs que ho podem aprofitar. Aleshores, pensem molt bé el que estem dient, perquè és que s'està donant per fet. Jo, sobre el paper, els quilowatts hora són iguals si són de petroli, que si són de gas, que si són d'electricitat. Però el món real no és així. Les coses no són tan fàcils d'aprofitar. I aleshores hem d'estar segurs que això ho aprofitarem, perquè és que si no estem causant un impacte sense rebre un benefici. I jo ho sento, jo per més que ho miro, jo no veig manera de mantenir els nivells de consum d'energia que tenim ara
i de juny. La bona notícia és que, també ho he dit en Fernando, perdó, perquè t'estem citant tota l'estona, no necessitem consumir tanta energia per satisfer les necessitats reals de les persones. I no hem d'oblidar això també de les solucions basades en la natura. O sigui, és que potser estem posant el focus on no l'hauríem d'estar posant. O potser hauríem de mirar de fer un equilibri entre aquestes coses, i aquest equilibri no només és difícil per alguns interessos, sinó també, per exemple, econòmicament. S'ha posat sobre la taula moltes vegades el fet de que, i és un altre meló que obro, el fet de que sigui una oportunitat la transició energètica, que de moment molts experts diuen que estem desaprofitant. Una oportunitat de que aquell sistema en el que els grans oligopolis tenien el poder de l'energia passi a ser dels qui el consumim, o de la societat, o dels ajuntaments, vaja, dels qui la consumeixen, i que en canvi hi ha tants interessos econòmics dels grans oligopolis que segueixen allà. Creieu que aquest debat és real, que aquesta por és real? Jo crec que sí, és real. Llavors, sí, em vaig uns anys enrere, que ens deia Europa quan van anar a fer el 2016 el Clean Energy Package per tots els europeus. Al final el que deien és el ciutadà al centre, quins eren els pilars que anaven al voltant d'aquest ciutadà al centre, el que volíem és un ciutadà empoderat, que no fos passiu, no? Sinó que també fos actiu, que sapigués què consumeix, què genera, on pot generar, que ell mateix pugui generar, i que per tant pugui participar en aquesta generació d'energia i ja canvia aquests mix de generació energètica. Ens deien eficiència, ho hem comentat abans, no? Intentar ser més eficients, per tant consumir més. Ens deien energies renovables, augmentar el número. Coincideixo amb l'Antoni, que és mirem, no? Primer posem-nos fites intermitges i anem verificant que les estem complint i que són vàlides, totalment d'acord amb tu. O sigui, a mi mirar 2030 o mirar 2050 sense que cada any anem veient on estem i què fem, home, doncs costa una mica, no? I després, l'altra cosa que deies és... Ai, perdó, que m'he quedat... Ara no me'n recordo, jo Perdó. Ja et vindrà, la següent quan... pregunta, no et preocupis. No sé tu si no, jo sé que ha dit ella. Llum a la foscor. No, però jo estic d'acord amb el que ha dit ella. Llum a la foscor, jo penso que la clau de tot és que en realitat no necessitem tanta energia. És que jo penso que estem posant el focus al lloc equivocat. A mi em posa supernerviós quan sento frases com les del PNIEC: Catalunya necessita no sé quants gigawatts hora i necessitarà no sé quants gigawatts hora el 2050. A mi em posa molt nerviós, perquè l'última vegada que vaig mirar, Catalunya era un territori, Catalunya no vol res. Els que volen són els catalans i les catalanes. I què volen els catalans i les catalanes? Viure. Què necessitem per viure? Necessitem menjar, necessitem roba, necessitem un sostre, necessitem un treball digne que no ens matxaqui, evidentment, i necessitem l'estimació de la gent a la que estimem. I bueno, una canya amb els amics de tant en tant, que ja està bé. Però això és el que necessitem. Això és el que necessitem. Aleshores, jo penso que a vegades estem posant un focus en una zona que no és la correcta. Però a més, a mi el que em posa molt nerviós, perquè jo ja saps, ho he estudiat molt des del punt de vista de la física, és jo no veig aquesta substitució tan fàcil com s'està dient. I jo dic això, veig un descens del consum elèctric, veig totes aquestes dificultats, les tecnologies blanques per entrar, veig l'enorme dependència en materials, veig un munt de coses que estan pensant. L'enorme dependència del petroli que tenim en totes les indústries, per exemple, està fent que les indústries, per exemple, que veiem més els aerogeneradors, de les 5 empreses més grans del món que fabriquen aerogeneradors, 4 d'elles estan en pèrdues, i la que no està és perquè és xinesa i no saps el que està, però bueno. I algunes estan en pèrdues tan grosses que és que podrien fer fallida i que les hauran de rescatar els estats. Aleshores, com farem això a continuació? I això ens està donant una idea de que la manera habitual de fer les coses no és la manera correcta. I aquí em sap greu, torno al que ha dit el Fernando abans, és que m'agrada molt la presentació, és que potser l'error és convertir l'energia en un negoci, perquè l'energia és una cosa primordial que és un servei. I això també explica moltes distorsions que s'estan veient ara, que anem a ocupar un espai i posar un parc eòlic que potser no és el millor lloc per posar-ho, per exemple, sense saber molt bé què farem amb aquesta energia que produirem, amb uns materials que potser no tenim. Aleshores, cal, evidentment, pensar això i pensar que l'energia és una cosa primordial, perquè l'energia, des del punt de vista de la física, és molt senzill, és la capacitat de fer treball. I justament amb la capacitat de fer treball produïm productes i produïm serveis. I això és el que dona doncs, per estar amb el creixement econòmic i totes aquestes coses que tant els interessa. Però aleshores el que hem de fer és un treball útil per a les persones, és el que hauríem d'estar pensant. Aleshores, a mi em preocupa molt que no estem posant les persones en el focus i no estem posant el medi ambient en el focus, perquè efectivament és un dret humà. I aleshores, si poséssim les coses en el focus,
ens adonaríem que, a veure, el bàsic, que ara és el més important, perquè hem de pensar, tenim una situació que és comparable a una guerra mundial. El que estem vivint amb el canvi climàtic és comparable a una guerra mundial. Hem de fer un esforç per la supervivència, per la nostra supervivència, és que s'ha de clar, i no ho estem entenent. I hem de supeditar a tot. Aleshores, hem de fer primer les coses bàsiques i garantir que funcionen bé. I un cop les tenim fetes bé, si podem fer més coses, fantàstic, endavant. Però primer fent lo bàsic, és que no estem fent lo bàsic, és que tu ho saps, les emissions de CO2 creixen cada any, és que és com una presa de pèl el que estem fent. I per cert, tu parlaves de les COPs, no? Qui és el president de la propera COP? Ui, aquest tema, no sé si ho sabeu, però és un gran propietari de petroleres, ho podem dir, sí, així, sí. I de grans oligopolis mundials. És una presa de pèl tot això. O sigui, no anem diuen que el posen, perquè jo vaig estar fent un vídeo del tema i vaig estar escarbant i preguntant i m'han dit, no, el posem... perquè en sap molt del tema, perquè com que hi és, i a més ara ha muntat una empresa de renovables. Aquí està l'inici de la pregunta una mica, però jo us el feia més a nivell més d'aquí de Catalunya, no? Aquest és a nivell mundial, que és el mateix exemple. No? Un senyor que canvia el petroli per seguir forrant-se... Perdó, eh? És que ja sé que volia una presentadora poc molt objectiva, però és impossible, a mi és impossible. Però què està fent Repsol? Si no em doneu una til abans és impossible. Però què està fent Repsol, què està fent BP, què està fent Total? Elles saben que el negoci del petroli s'acaba. S'hauria d'acabar per raons ambientals. En realitat ells s'estan retirant perquè hi ha un problema de rendibilitat, de caient el petroli molt ràpida i per això estan desinvertint des de fa anys. I bueno, si fos per raons ambientals, pues, ojalà fos així. I què estan fent? Estan buscant el següent gran nínxol de negoci i ho fan fent servir tots els seus diners com una palanca per apropiar-se de coses. I aleshores, bueno, doncs tornem al mateix, potser el que s'hem de plantejar és que l'energia és un servei essencial perquè tota l'activitat econòmica i l'activitat humana depèn de l'energia. Aleshores, necessitem garantir que es fan unes condicions adequades per satisfer les necessitats de les persones, sabent a més que com el planeta és finit, la disponibilitat és finita i no passa per res. No passa per res, podem viure en equilibri amb el planeta com generacions abans de nosaltres ho havien fet. No implica que hem de viure com aquelles generacions. El que sí que hem de recuperar és aquesta idea de l'equilibri, que l'hem perduda. Que pensem, pues ens falta aigua, pues dessalem aigua del mar. No, no, collons. O sigui, el que hem de fer és evitar el problema de la sequera. Hi ha moltes actuacions, molts sistemes de reparació ecològica que eviten una part dels problemes que tenim, que podem evitar escorrenties, que podem favorir pues, que no, una millor retenció de l'aigua, etc etc. Però no estem pensant en això. No estem pensant en fer aquestes mesures basades en naturalesa correctives. Estem pensant en anem a tenir més energia i des de l'aigua del mar, mare de Déu, i després les salmorres que aboquem al mar, què? És que clar, és que són bestialitats i a més qualitats cada cop més creixents i a més, bueno, tu saps que hi ha un problema gros amb la desalació de l'aigua que té la concentració d'alguns metalls pesants que és molt elevada i aleshores això implica pues, que cada cop has de gastar més energia en tenir aigua de suficient qualitat. I aleshores, bueno, pues això implica que com més cost... És un anar cap allà, cap allà, cap allà, en comptes d'anar a la direcció contrària que potser era la més adient, no? Jo, bueno, jo com ho veig jo? Clar, però és que, tot i que sí, eh? Però jo ara vaig a fer de periodista que objectiva. Jo llegeixo el Proencat i em diu Catalunya ha de multiplicar per 20 l'energia solar i per 5 l'eòlica abans del 2030. I agafant-me el que tu has dit, jo em passejo pel Besòs o el Llobregat i els tenim una mica pobrets meus, que han millorat molt, eh? Això és així, però déu-n'hi-do. Sent que ara l'aigua per nosaltres és or. No anàvem a anar a parlar de sequera, eh? però mira, és que està relacionat. Clar, trobem que no... Jo veig que el problema no és tan senzill com renovables sí, renovables no, com molts interessos volen posar sobre la taula, sinó que hi ha molts elements, entre ells aquest, l'ecologia, que no és ecologia amb pintat de rosa, sinó que és ecologia com a eina per combatre i per resiliència. No? Bueno, és que el canvi climàtic no el mitigarem o ens adaptarem a ell només posant energies renovables, evidentment que no. Les energies renovables podran ser un dels elements afegits que donguin una solució a una necessitat de tenir una energia, com deia l'Antonio, aquí també estem d'acord, en què és necessària i és una necessitat primera. El que us anava a dir abans, amb això que us deia, i torno una mica i ja et contesto això, Cori, era, aquí coincidim, posem el ciutadà al centre, mirem quins recursos naturals tenim i junts amb això canviem aquest model energètic, necessitem que sigui descentralitzat.
i que s'hi ha democratitzat i tornem al paper també de les persones. Per això torno també a la part de les persones i des de baix. No és veritat que des de dalt s'han de prendre decisions i hem de canviar això, però des de baix també ho hem de fer. Clar que hem de mirar també el tema de l'aigua, què està passant amb l'aigua, què farem si no tenim aigua, quines seran les decisions, quin és el pla d'acció per poder anar solucionant aquests problemes. Ens calen molts plans d'acció i aquí consenso amb l'Antonio que ho integri tot. Ens hem de mirar aquest canvi que hem de fer i aquesta transformació sumant les visions de totes les parts. No ens podem quedar, evidentment, només mirant la part de com generarem aquesta energia. No, com la generarem, quin impacte té si la generem d'una manera o la generem d'una altra i, per tant, quines conseqüències té en altres àmbits, com sigui no, l'ecologia o sigui la salut de les persones, que també hi té impacte. I en tot aquest, en aquesta feina que hem de, però l'hem de fer ja, quin és el paper de la ciutadania, quin és el paper dels governs, quin és el paper de la indústria, què hem de fer? Perquè al final és el que la gent demana, què hem de fer? Bueno, jo penso que, a veure, tots estem d'acord que l'ideal és que els nostres representants polítics recullin aquestes necessitats i que tinguin maneres pues, diguem-ne, més obertes i flexibles, i sobre això jo una reivindicació també que faig és que quan es decideixen els plans de transició es tingui en compte l'opinió pues, d'ecòlegs, d'ambientalistes, però també d'antropòlegs, de sociòlegs. Hi ha moltes branques del saber que són fonamentals avui en dia que no s'estan tenint en compte i que són importants i que a més això explica, o sigui, serviria per evitar aquest rebuig que hi ha ara mateix en una part del territori les actuacions que s'estan fent, perquè en alguns casos efectivament són abusives i incorrectes. No? En qualsevol cas, l'ideal evidentment és que els polítics ens representin com representants que són, però això implica, jo crec, que la ciutadania ho ha de tenir clar. I jo penso que la majoria de la ciutadania, i estic d'acord amb el que deies al començament, no ho té clar. No té clar, no ho percep com un problema prou important. És evident que després de l'estiu sí que va ser un tema de conversa recurrent, però ja no s'han oblidat. I quin hivern tan bon que hem passat. A mi això no em fa molta gràcia, no? Hem tingut un hivern molt bo. Jo dic, a mi... Clar, bueno, ho diuen, molta gent ho diu, ah, doncs mira, com que no ha fet fred, que bé, jo dic, fantàstic, no tenim neu, no sé quin agua tindrem a l'estiu, jo tu te'n recordes de la primària quan estudiaves allò de la neu i tal, no sé què, com tantes altres coses, és a dir, no comprendre el món en el que vius, no? I a Europa han tingut una anomalia de 15 graus positius durant aquest hivern, tu t'imagines que el proper estiu tinguéssim una anomalia de 15 graus aquí? Tu t'imagines el que seria això? Estar 15 graus per sobre la mitjana, ens morim, així està clar. Aleshores, bueno, jo penso que els polítics al final són un reflex de la ciutadania. Tenim molta mania de ficar el dit en l'ull i és veritat que moltes vegades fan coses que estan malament i hi ha alguns que evidentment doncs, són de problemes, però jo penso que la majoria simplement són un reflex de la ciutadania. La ciutadania ha de comprendre. Aleshores, primer de tot, pedagogia i educació, explicar. I lluitar contra coses com les que també comentava el Fernando, allò de la ignorància adquirida, aquestes estratègies que moltes vegades s'han desplegat, no? Ho hem vist amb el trumpisme, i el sorgiment de, o sigui, la gran pujada que ha fet la negacionia climàtica a nivell dels Estats Units, i ara l'estat espanyol estem veient doncs, amb algunes absorcions polítiques, malauradament, que són coses que s'han de comprendre, que s'han de fer explicar i això costa. Després, a nivell individual, òbviament, jo penso que les mesures que un pugui prendre també ajuden, però sobretot és una transformació general. Per mi, on tinc més confiança, te diré, és a les empreses. Les empreses estan veient que estan tenint un problema gros, no? Jo, per exemple, fa uns mesos vaig estar a un acte que va organitzar amb Bodegas Torres i vaig poder parlar amb en Miguel Torres i ells estan preocupadíssims per l'impacte que està tenint sobre les vinyes. I, o sigui, ells saben que el problema del canvi climàtic... El que passa és que ells són agricultors. Per sí. Tant, el cicle, per exemple, el cicle de l'aigua, el cicle dels insectes amb els canvis de temperatura o les alteracions climàtiques els viuen cada dia. Clar, però tu tens una central nuclear i de cop te vas al cap dalt del riu i ostres, dius, me cago en dena, sí que és important això del canvi climàtic. I tu tens una fàbrica que necessita operar amb aigua, com l'altre dia que estava, perquè jo com que me dedico a passejar per tot el territori, doncs l'altre dia que estava a Palau d'Anglesola, no, província de Lleida, i m'explicaven que allà hi ha una fàbrica que fa productes lactis i que han hagut de tancar, que no havien fet mai, perquè no tenien prou aigua i no han pogut ni netejar en el moment de tancar. Aleshores, està afectant a molts sectors productius, l'aigua és fonamental per molts sectors productius, les temperatures han d'estar moderades per molts sectors productius, o sigui, és una cosa que sí que està afectant a tota la indústria. I a banda està l'altre problema, que la crisi energètica, òbviament, i la disponibilitat de materials està afectant a tots els sectors productius. Jo veig bastant receptivitat a nivell de la indústria productiva.
Un altre dia seguim parlant de la financera. Però de la indústria productiva jo veig una sensibilització i aquí jo veig una via d'atac i una via de progrés, perquè ells, jo penso que la gent que fabrica alguna cosa s'estima aquella cosa i la vol fer, i la vol continuar fent i vol buscar una solució, no vol quedar-se de braços encreuats. Jo penso que per aquí hi ha una possibilitat d'avançar i d'aconseguir fer canvis en una direcció adequada que possiblement aniria més ràpid fins i tot, fixa't que dic, que els canvis polítics o de la societat. Aquí coincideixo amb ell i començo pel final que deies tu, Antonio. Aquí coincideixo que la indústria, podem estirar molt d'aquí, es poden fer moltes coses que ens poden aportar aquest benefici i començar a fer aquest camí que volem fer. Estic d'acord amb tu que les indústries de sector productiu s'estan comprometent ja perquè els hi va el seu negoci i per tant ja estan buscant els tres eixos de la sostenibilitat, no? El mediambiental, el social, però evidentment... Nota mental, no tornar-ho a fer. Però evidentment a l'econòmic, no? Al final, com tota empresa ha de tenir un benefici econòmic, però estan veient que si no es preocupen de les altres dues parts, això no acabarà passant, no? I és veritat que estan donant aquests passos i moltes d'aquestes empreses fins i tot estan fent de tractores i d'estirar altres, no? Perquè això ho poden fer potser empreses més grans que de retruc, no? Amb el seu compromís que estan agafant amb el medi ambient, també estan fent que els seus col·laboradors també s'acolleixin a això i per tant també estan ajudant a que es vagin transformant, amb la qual això està bé, no? Que el teixit empresarial d'aquesta manera, de forma col·lectiva, ja dic jo, no? De pensar també de forma col·lectiva vagi canviant. La ciutadania, jo us ho deia al principi de la meva intervenció, per mi és fonamental, evidentment sols no ho podrem fer com a ciutadans, no? Però sí que podem posar els nostres grans de sorra i sumats-nos amb els altres algú aconseguirem, no? I els hem de, tu deies sensibilitzar, bueno, tu deies formar i jo també dic sensibilitzar, hem de donar aquestes eines perquè vagin veient què és el que aconseguirem, no? Amb aquests canvis i quines són les coses que tu deies, Cori, que es poden fer, no? I que per tant ajudaran en el nostre dia a dia. Els polítics, evidentment, jo sempre dic, hem d'anar de la mà l'administració i la part privada, hem de col·laborar, hem de treballar plegats, necessitem equips multidisciplinars que puguin posar totes les visions sobre la taula, no ens val només una visió, les necessitem totes, ara mateix, aquí coincidim, necessitem tot. Sense la visió complementada de totes les parts no podem arribar a seguir caminant ja cap a aquesta transició. Clar, jo quan us demanava, hi ha aigua, si vols. Ara ho faré, tranquil·la. Vale. Me fas patir. Jo quan us demanava, m'heu parlat molt de la indústria productiva, del ciutadà, poc dels governs, perquè aquí anem a, és difícil, perquè hi ha diversos graus. Hi ha el municipal, el que està per sobre, el que està per sobre, el que està per sobre i el global, no? I el que està clar és que el municipal hi té molt a fer i molt a dir, i és el que està més a prop del ciutadà. I jo veig molt bones accions, molt bones coses, però també tot el contrari, moltes contradiccions, no? Com continuar construint en llocs que continuen, que a vegades ens oblidem d'una cosa tan senzilla com que els insectes fan el seu niu a la terra, no a l'asfalt, no? Per exemple, i que necessitem tot aquest cercle que funcioni i que sí, que posem renovables a no sé on als edificis públics, però ens petem tota aquesta zona verda, no dic cap a l'Ajuntament en concret, que ni us he sentit interpel·lat, però així en general veiem molts casos com a periodistes que continua passant això. El mateix Ajuntament que declara una emergència climàtica es carrega un bosc, l'últim bosc que quedava en el poble, i no cito el poble, però el podria citar. I si quin és? Vale, va pillau. Per exemple, no? Ara parlem del municipal, després ja parlarem dels altres. Bueno, jo crec que efectivament els àmbits més locals són els més idonis, sobretot en una bona part de les implementacions del dia a dia, sobretot perquè té un gran impacte a la ciutadania i la indústria local. Aleshores, a més, com que és el més proper, doncs, també és el que la gent més percep i també que tenen més a prop per anar a demanar que si realment han fet alguna cosa o no han fet. O sigui que jo tinc claríssim que tot el que es pugui acostar al nivell municipal s'ha de fer. També saps que un dels problemes que hi ha del solapament de les administracions és que tens a vegades aquest joc del ping-pong de no, això no és culpa meva, és de l'altra administració, no és la meva, sinó de l'altra i pum, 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 se van passant la pilota a una altra i ningú no fa res. ¿Vale? O sigui, jo sí que crec que evidentment que els governs s'han d'implicar. Jo penso que els governs hi ha més possibilitats que s'impliquin quan vegin que hi ha una generalitzada demanda social d'això,
que ha d'incloure, per una banda, la ciutadania, que ha d'incloure, per una altra banda, el que són els sectors econòmics. O sigui, si tots ho estan demanant, al final els governs ho acabaran integrant. Jo dic que els governs a gran nivell. Si no, jo, escolta, tampoc te puc donar el telèfon del Pedro Sánchez, poca cosa puc fer aquí. O sigui, jo crec que és la gran dificultat que hi ha sempre és accedir a aquests nivells de decisió per intentar influir en informació adequada també. És veritat, a més, que aquesta gent, el que els passa també és que reben inputs contradictoris. I un dels problemes que hi ha sempre és l'enorme contradicció, l'enorme dissonància en la que vivim tots. Tots vivim una gran dissonància. Jo, fa uns mesos, em van fer una entrevista a TV3, la Lídia Heredia, abans de marxar, i va ser una entrevista molt intensa, i és bastant intensa, i jo penso que va sortir bastant bé, va sortir bastant content d'aquesta entrevista. I clar, just acaba l'entrevista, te passen un anunci de que compris el nou Nissan no sé què. Hi ha una dissonància cognitiva total entre la gravetat del que tu estàs dient i després el que s'està anunciant a continuació. Aleshores, fins que no resolguem aquestes contradiccions, viurem en aquesta tensió que s'està veient en molta gent. I jo moltes vegades, tu abans comentaves de les expressions d'afecte tan simpàtic que un rep a les xarxes socials, particularment Twitter. Això ho hem dit allà, el carrer que dius, que era en primer. No, jo parlo de les meves experiències, no? Aleshores, no parlo... No, pots dir-ho perfectament, sí, ho sap. Però jo parlo de les meves experiències, no? Pues, aleshores, una cosa que és terrible és que clar, la gent en un moment donat tu dius qualsevol cosa i diuen és que tu estàs amb l'agenda 2030 perquè tu ets un globalista, ets un no sé què. Tenim una quantitat de burrades i de xurrades, perquè esteu parlant, si no sabeu del que esteu parlant. Què passa? Que hi ha aquesta contradicció absoluta de discursos. I aleshores necessitem primer de tot alinear els discursos. Com volem fer pedagogia? Com volen comprendre una situació que a més és complexa si estem rebent estímuls contradictoris? Jo, quan vaig estar al Senat, i una de les coses que vaig dir quan estava allà, dic, mira, el problema de la crisi climàtica és tan gros que hauria de ser la notícia d'entrada de tots els telediaris i telenotícies, i la crisi energètica la segona, però bueno. Però és veritat, hi ha una contradicció flagrant entre el que fem, el que estem dient en un moment i el que diguem al minut següent, és que són com si fossin esquizofrènics. Així és molt difícil avançar. Millor no ho dic. No, sí, tens tota la raó, és així. També et diré que així com la crisi climàtica o els efectes estan anant superràpid, també he vist que fa molt poquet que ens estem començant a enterar d'això, a assabentar per ser més correctes i per parlar amb més propietat, però és veritat que no anem en consonància. Jo aquí tinc una, perdó, aquí tinc una visió que en aquest sentit és una mica més negativa. Va. Jo crec que si ens està important ara la crisi climàtica, jo penso que és un proxy per la crisi energètica, perquè aquesta crisi energètica és insoslayable. Ja fa temps que es veia venir, és un tema que parlo molts anys, ja ho saps. Tenim un problema, la producció de dièsel està caigant en picat des del 2018, s'està notant en tot arreu del món. Hi ha una situació d'una tensió brutal a tot arreu del món. Veiem països sencers que estan col·lapsant, Sud-àfrica està amb l'aigua al coll, Pakistan està igual, que estem parlant d'uns països que ja no són petits i que no són tan insignificants a la nostra concepció occidental, i els problemes també estan arribant aquí, comença a faltar verdures, ous, comença a faltar una mica de tot, ¿vale? Medicaments, etcètera, etcètera. Aleshores, jo crec que ara aquest gran impuls és per aquesta dèria energètica, perquè el que jo crec que sí que s'ha cultivat els últims anys molt és molta hipocresia, no? És a dir, sí, Europa lluita no sé què i nosaltres disminuint les nostres emissions, però després veus que quan tens en compte les emissions del comerç, no? Del que estem comprant des de Xina i altres països, han baixat, però no han baixat bastant, si tu mires en cuidar. No? I després els Xina són els dolents de la pel·lícula. Clar, i estan fent per nosaltres. No? Aleshores, jo crec que ara hem passat a un punt en què hi ha una angoixa, jo també ho percebo molt de la gent que em contacta, una angoixa i un nerviosisme, perquè necessitem desplegar noves fonts d'energia, que diguin, ara sí, ara fem, anem a fer la transició, anem a fer la corrents, tenim pressa. Dic, però, mamons, si durant tots aquests anys no ens heu fet ni punyetero cas, i ara vosaltres teniu pressa i nosaltres som els retardistes, aneu a prendre pel sac, home, no pot ser això. O sigui, nosaltres estem dient, vale, però hem de fer, però hem de fer-ho bé, i hem de fer-ho atenguent les necessitats de la ciutadania, i a més, s'ha de fer una manera més integral. Per què estan tan angoixats ara? Pues perquè ens falta energia. O sigui, i jo dic, és que jo sempre dic una cosa, la crisi energètica posa en perill la continuïtat de la nostra civilització, però la crisi ambiental i en particular la climàtica posa en perill la continuïtat de la nostra espècie, és més gros encara. I jo penso que la raó és aquesta, i també te dic que és una de cal i una d'arena, no? El paquet de Repower EU que van aprovar el maig de l'any passat, la Unió Europea va aprovar, entre altres mesures, un increment del 5% del consum de carbó i a més van tenir la santa barra, que s'ha de tenir barra, per dir, no, però és provisional, només els propers 15 anys.
quan a l'informe del grup 3 del grup de mitigació deia clarament que s'havien de tancar totes les centrals de gas i de carbó del món com a tard del 2030. I aquests estan dient que ampliarem l'ús del carbó a Europa sobreincrementant una mica fins al 2030. I el del gas, perquè el gas s'ha assignat... El del gas inqüestionablement. Com a energia de... Jo, a mi m'agrada molt aquesta expressió. Energia de transició. Sí, sí. Pues vale. De transició cap a l'infern, deu ser. Bueno, sí. Ara, amb aquesta intensitat d'aquest discurs, em sap greu preguntar, però va, anem a parlar de les comunitats energètiques, anem a parlar de coses més positives, no? O no? Sí. O també em diràs que tens una visió... Ah, no, jo estic d'acord amb la visió d'ella en això. Vale. Perquè sí que veig una mica de llum a l'horitzó amb les comunitats energètiques, sincerament, tot i que estem baixant el grau d'intensitat del tema, però que a més penso que precisament la gent que esteu avui escoltant-nos i posant els peus al territori potser ens interessa bastant. Vale. Li dic una cosa de la crisi energètica, sí. Jo penso que és una oportunitat, perquè jo estic d'acord amb tu, porto molts anys en el sector de l'energia treballant com a consultora i també hi ha clients als que els dic ara em vens a buscar com fa 15 anys que ho estàvem dient. No? Però és una oportunitat, mirem-nos-ho des de la vessant de l'oportunitat que acceleri això. Totalment d'acord els dos en què s'ha de fer bé i s'ha de pensar quin és el camí. Però jo penso que és una oportunitat, perquè si no poder, seguiríem molts més anys així. Sí. Vist sí, així. Sí. Torno a les comunitats energètiques. Que també deies, és una oportunitat. Exacte. No, totalment. Jo crec que és una oportunitat perquè enllaça allò que jo us deia del 2016. No? Hem de descentralitzar i hem de fer no, que l'energia depengui del ciutadà i, per tant, que també generem en forma local. Aquí ja estem una mica canviant aquest oligopoli que deies tu abans. No? Doncs les comunitats energètiques són aquesta oportunitat de donar una veu i una oportunitat a que els ciutadans s'empoderin, a que puguin prendre decisions sobre l'energia que generen, la que consumeixen, com la consumeixen i a més que ho facin de forma col·lectiva. És una oportunitat per pensar, l'altre dia participava en una altra jornada i ho dèiem entre tots i tots coincidíem, és per pensar de forma col·lectiva, o sigui, formar part d'una comunitat energètica ja no estem pensant de forma individual, ja estem pensant en un bé comú i amb una cosa positiva per tots, no? I ens hem de posar d'acord entre tots perquè el resultat sigui positiu. I hi haurà moments en què algú de nosaltres, per algú de nosaltres no serà tan positiu com pel nostre company, però entendrem que la suma de tots serà més positiu per tots. Ara hem parlat del municipal, una mica de l'altre, però el de dalt de tot. Jo no he sentit a cap cimera que ningú parli de decreixement, de canviar la mentalitat de la societat o d'intentar, com era la paraula, no educar-la, sinó sí, has dit la paraula que m'ha agradat molt, ara me'n recordo. Sensibilitzar la societat. No es parla mai d'això, es parla d'enterrar el carbó o de seguir-ne consumint un tant per cent. No? Cimera de la biodiversitat que tu vas comentar fa molts pocs mesos a Montreal, protegir el 30% dels oceans i de l'espai terrestre natural, però què passa amb l'altre 70%? Ens el podem petar. Carregar? Sí. Anava a dir petar, però no es pot carregar. Em dona la sensació que això, que els municipis o els petits governs tenen molt més a la mà el poder de fer coses i que els grans van volant per allà, no? I ens van fer marejar la perdiu sense acabar d'ajudar-nos en res. És molt interessant perquè justament les reclamacions que ja fa temps que hi ha a les cimeres aquestes, la del canvi climàtic i també la de biodiversitat, és tenir en compte la importància de les comunitats locals. Les comunitats no estan representades, estan només representades als governs. I aquest és un dels canvis importants que s'ha d'operar, perquè també és una manera d'acostar-ho més a la ciutadania, empoderar la ciutadania, etc. Però evidentment no interessa, per què? Perquè hi ha una corrupció de grans interessos econòmics. Quan va ser la cimera, penso que l'última cimera, la de Glasgow, penso que va ser, no? Egipte. No, penso que la de Glasgow, no, penso l'anterior, la de Glasgow, me'n recordo que el Juan Bordera va fer un comentari, diu, és que si tu juntes tota la gent que està del lobby de les petrolieres, si fos una representació d'un país seria la més nombrosa. És una cosa impressionant, o sigui, aleshores, i penso que a Egipte segur que ha passat el mateix, no? De totes maneres, no és veritat que en aquestes cimeres no se'n parli de decreixement, i particularment en una que és una mica inesperada, no? Que és la de Davos. A la de Davos, amb aquella manera que ells tenen de parlar, a part de sortir amb ecoansietat i demés, ells van començar a parlar molt clar i molt explícitament de necessitat de reduir el consum,
de fer adaptacions. O sigui, no parlen de creixement, però comencen a parlar de coses que rimen amb, perquè estan veient aquestes dificultats de mantenir aquest sistema productiu de consum. I de nou, doncs aquí recordo el pla que té França de reduir d'una manera molt dràstica el seu consum d'energia els propers anys, que jo penso que hi ha altres països que el seguiran per la força dels fets. Què passa amb tot això? En el fons, aquest és també una part de la transició. Segur que és necessari fer-ho. El problema és el model de transició, perquè estan dient la transició energètica no només ha de ser ecològica, adaptar-se als límits ecològics del planeta, a més ha de ser justa. I és que el gran problema és que moltes de les mesures que es van adaptant doncs moltes vegades no són justes. Aquesta és la gran dificultat. Aleshores, sí que es comença a parlar d'aquella manera. I també m'ha agradat molt veure el vídeo aquest, el missatge que ens ha enviat la ministra Teresa Rivera, no? Que a més ja està esperant les conclusions d'aquesta taula de debat, o sigui que des d'aquí doncs un salut. Aleshores, doncs jo l'altre dia, bueno, l'altre dia fa cosa d'un mes, vaig estar en un acte a Madrid que organitzava la Fundació Espai Públic, que és el Diario Público, també va enviar un missatge d'aquests enjaunats, però en aquell missatge que va enviar allà va parlar clarament dels límits del planeta, dels límits biofísics del planeta, va parlar de l'equilibri de les matèries primeres, dels combustibles fòssils, del canvi de cultura i la necessitat del decreixement. O sigui que, evidentment, les nostres instàncies polítiques a un cert nivell, a veure, no són idiotes, tenen millor informació que nosaltres, òbviament, ho saben perfectament. El problema és aconseguir aquesta pista d'aterratge per poder aterrar aquests discursos, aquestes necessitats, que evidentment les entenen, per fer coses pràctiques i justes. Perquè la gran dificultat per mi ara mateix és que el més fàcil és fer-ho de manera injusta. I això és el que jo crec que en totes les nostres forces s'han d'evitar. Hem de donar un espai que sigui adequat per a tothom, per les aspiracions de tothom i que d'una manera que realment sigui respectuosa i que ens doni una cosa que és clau, que és una paraula tan manusejada que hem oblidat, però que en fons és la mare dels ous del que estem parlant aquí, és la sostenibilitat. O sigui, el que volem és fer les coses de tal manera que les podem continuar fent les generacions que han de venir. És així, és tan senzill com això. I el que passa és que, clar, hi ha diverses maneres de fer-ho. Hi ha justes i injustes. Podem anar a un ecofeixisme en el qual uns pocs tenen els privilegis, la resta és una massa miserable, o bé podem anar a un sistema més democràtic, més just, en el que parlem i entre tots i planifiquem com hem de fer les coses per mantenir una cosa semblant a l'actual, però sostenible de debò. Ens queden uns minutets, em diuen, i a mi m'agradaria, allò que us demanen sempre tan difícil al final de les taules rodones, si podeu acabar amb una conclusió de tot aquest batibull que hem tocat. I ens han quedat molts temes pendents, perquè jo volia parlar també de la mobilitat, però hagués sigut obrir un miló d'una hora i mitja més, potser, el riu. O d'aquestes falses, bueno, falses, no sé, ara m'he posicionat, aquestes solucions, entre cometes, de l'hidrogen verd, la fusió nuclear... Ui, sí que en parlaríem. Sí. Però també tindríem una hora i mitja. No sé si em podríeu fer un resum del que sí que hem parlat. Doncs jo em quedaria, hem parlat de moltes coses, amb algunes hem coincidit i amb altres no, però com la majoria dels que estem aquí a l'auditori, si no tinguéssim aquestes diferències, no aconseguiríem fer aquest equip multidisciplinar que necessitem. I això és el que necessitem per tirar endavant aquesta transició, sigui energètica, sigui econòmica, sigui social, o evidentment sigui global, que és el que hem de fer per mitigar aquest canvi climàtic o per adaptar-nos a ell, com deien, no? Jo em quedo amb que cal actuar ja, però evidentment amb unes directrius clares que incorporin les visions de totes les parts, que sigui just, i jo convido a tots a, jo sempre dic a co-crear, no? Que és que creem, però que ho fem de forma col·laborativa i per tant em quedo amb aquesta co-creació que penso que enllaça una mica amb tot el que hem anat dient des del meu punt de vista. Bueno, jo com a resum jo diria que crec que estem tots d'acord que hi ha una crisi ambiental molt grossa, que inclou el canvi climàtic, que és un aspecte molt important, però també hi ha altres aspectes que són importants, que és una crisi que demanda una actuació urgent, immediata, perquè evidentment suposa una amenaça existencial, que tenim mitjans per, de manera efectiva, combatre això, de que no hagi de passar ni de lluny els pitjors escenaris, però evidentment hem de reaccionar, hem de començar a reaccionar. Tècnicament tenim moltes maneres d'aconseguir satisfer les necessitats reals de la població, que inclouen coses que han sortit aquí, les comunitats, jo penso que també és un aspecte important, i que sobretot el que s'ha de fer és, al mateix temps que es fa una transició que sigui ecològicament sostenible, ha de ser justa, ha de mantenir la igualtat, l'equitat. I si fem això, ho podem fer, ens anirà bé, és el que hem de fer. Tenim la recepta, ja.
Sí, ara falta aplicar-la. Del doctor Turiel. A mi, deixeu-me acabar amb la meva pròpia conclusió, que em remeto a una entrevista que vaig fer a un científic del CREAF especialitzat en crisi climàtica, ara li diem crisi climàtica, canvi climàtic, l'any 2018, i ell em va dir, a mi em va xocar molt aquesta frase, ens està sorprenent molt com de ràpid estan anant els canvis. Era el 2018. Per tant, és urgentíssim perquè va molt ràpid i no estem fent els deures com els hauríem de fer a la velocitat, en això estem d'acord els tres. Moltes gràcies per haver-nos escoltat, anava a dir aguantat, escoltat. Jo el que sí que us vull convidar és després de nosaltres, diguéssim que hi ha un espai sobre bones pràctiques, és a l'espai Foyer on teniu intercanvi d'experiències per parlar això, transició energètica, bones pràctiques, també parlarem de barteries virtuals per a la compensació d'excedents, del suport a les comunitats energètiques, de la importància de la rehabilitació d'edificis, implementació de punts de recàrrega municipal per a vehicles elèctrics. Mira, algunes coses que ens han quedat aquí penjades i que també tenen teleta marinereta. Optimització tarifària per a indústries. Vaja, que és molt interessant i que també us hi convidem a assistir. I moltes gràcies per escoltar-nos. I gràcies a l'Antonio i l'Esther, per suposar.